I atenció en aquesta nova jugada. Begiristany, Bulli que entra, toca la pilota, però Jiménez Muñoz de Morales senyala el punt de penal. Discutible l'acció, la ben ralentitzada, és amor, envia Begiristany i sembla que Bulli toca la pilota. Atenció perquè la jugada clau del partit, Koeman i Esaki. L'holandès és la primera vegada aquesta temporada que falla un penal. O més ben dit, el marroquí, com diria després en broma, li va posar una trampa marroquí. És aquí una vegada més protagonista. La jugada... La manera que me pone para parar el penalti es muy distinta y se cree que me voy al otro lado donde estaba yo. Y ahí la trampa...